L'homenatge a l'actriu Margarida Xirgu va inaugurar la celebració del Dia Mundial del Teatre a Badalona. La lectura de les cartes que aquesta badalonina d'adopció va escriure als seus familiars i amics va ser el fil conductor d'un acte emotiu que va precedir el lliurament de les guineuetes, els guardons que premien la qualitat de les arts escèniques a la ciutat. Tot seguit fem una repassada als premiats a la nit de les guineuetes 2009. La seva filla estimada. Les actrius Anna Azcona i Clara Moliner i l'actor Toni Fortesa van posar veu a les cartes que Margarida Xirgu va escriure als seus familiars i amics mentre va viure lluny de Badalona, ciutat de la qual n'és filla adoptiva des del 1933. La seva correspondència posa de manifest l'estreta relació entre Xirgu i la ciutat i ens descobreix el vessant més personal de l'actriu. Què hem descobert? Una mica de tot de la vida de la Xirgu, no? Des del món del teatre, amb la família, petites coses que sabia ella de Badalona i que tenia molt presents encara que no estigués aquí vivint. De fet, el curiós era això, no? de veure aquesta altra facent seva personal, tota aquesta vinculació que tenia amb aquesta ciutat i que aquestes cartes de seguir les obres de la casa al carrer Santa Madrona fan com gràcia, no? Que no sempre ens imaginem la Xirgu allà dalt i de cop i volta era una persona molt normal i era com curiós. Suposo que quan es van triar aquestes cartes era per això, no? Per veure aquesta altra facent d'ella, no? El Dia Mundial del Teatre ha estat l'escollit per retre homenatge a Margarida Xirgu, un reconeixement que va més enllà i s'acompanya d'una exposició i un llibre sobre l'actriu. Bé, doncs aquest any a la nit mundial del teatre hem volgut fer un homenatge especial a la Margarida Xirgu, un homenatge que ha tingut 3 fases, jo diria. La primera va ser l'exposició que tenim al museu sobre l'actriu. El mateix dia que inauguràvem l'exposició vam presentar el llibre biogràfic de Margarida Xirgu fet per Francesc Foguet i avui doncs li dediquem aquesta nit mundial del teatre amb un espectacle que també anirà a l'entorn de diferents escrits i cartes de la Margarida Xirgu. L'homenatge a Margarida Xirgu va donar pas a la celebració de la nit de les guineuetes i el lliurament d'aquests guardons. El teatre, la música i la poesia badalonins van veure reconeguda la seva qualitat. El primer dia que vaig rebre la carta i deia estàs nominat a un premi per la teva trajectòria. Hòstia, em vaig quedar així com, en sèrio? Hi ha algú que pensa que em mereixo això? Doncs que bé, no? I molt bé, molt agraït. I avui al final, que bueno, és igual, hi ha tanta gent que segur que li donaran a l'altre. I no me l'han donat, doncs mira, fantàstic, no? Perfecte, molt agraït, molt agraït, molt agraït. Amb molta il·lusió, molta. Estem molt contents, tot l'equip, perquè a més jo crec que l'espectacle s'ho mereix i fa molta il·lusió que sigui un premi que atorga al públic, no?, de votació popular. Home, realment amb molta il·lusió. A veure, crec jo que vam fer molta feina, vam estar un any, no?, quasi muntant-la. Un any, ja ho he dit, que vam discutir, vam plorar, ens vam barallar tots, ens vam tornar a reconciliar, però és veritat que ens ho vam passar molt bé i fa molta il·lusió. Clar, quan fas una cosa amb ganes i esforç, que t'ho reconeguin, doncs què més volem? I sobretot satisfacció personal per cadascun de nosaltres sobre la feina feta, que ha estat molta. Doncs amb molta il·lusió i amb molt d'honor. Portem 8 anys aquí, vam començar aquí, hem estat en diferents centres, però sempre a Badalona, sempre intentem cantar tot arreu, però quan cantem aquí doncs és un plaer i rebre un premi d'aquesta ciutat ens fa encara més il·lusió. El gran absent de la nit va ser Jordi Dauder, actor badaloní que rebia la guineueta honorífica en reconeixement a la seva trajectòria teatral i cinematogràfica i que no va poder assistir a l'acte per motius professionals. Tot i aquesta absència, la nit de les guineuetes va reunir dissabte al Teatre Zorrilla el bo i millor de les arts escèniques badalonines. Això és tot per avui. Els esperem demà a partir de les 2 del migdia amb més notícies locals. Poden continuar informats, com sempre, a través del 94.4, Ràdio Ciutat de Badalona. Gràcies un cop més per la seva atenció i que passin una molt bona nit.